El 19-2014 va ser aquest el dictamen. El dictamen va ser un dictamen en el qual la majoria, que érem 5, ens vam entendre que el projecte de llei que es presentava de consultes no referendàries doncs era correcte constitucionalment, cosa que, com sabeu, ara hi ha hagut una sentència la setmana passada en la qual considera que no és constitucional. Nosaltres vam considerar 5 que era constitucional i després hi van haver 4 vots particulars diferents, és a dir, no eren 5 a 4, sinó 5, 1, 1, 1 i 1, és bastant diferent, vull dir que per exemple, amb el que he dit el Tribunal Constitucional doncs no coincideix pràcticament en cap dels vots particulars, és a dir, que podríem dir que tots plegats hem estat desautoritzats pel Tribunal Constitucional. I de fet la raó bàsica, vull dir, nosaltres enteníem que no era una consulta referendària, és a dir, que no s'expressava un vot en virtut del dret de participació política, que és l'article 23 de la Constitució, sinó un article de participació ciutadana, que és l'article 29 de l'Estatut. Per tant, la base legal d'un i altre eren diferents i, per tant, aquesta i altres raons feien que no es pogués assimilar la consulta a un referèndum.